El Centre de Documentació de la Guerra Civil Espanyola es va posar en marxa l'any 2011 sota l'auspici de la Fundació Caixa Vinaròs, tot i que hi havia gent interessada en el tema que estava treballant per engegar una iniciativa d'aquest tipus. Des del 2011 fins ara ha complit una significativa tasca quan la recuperació d'informació fins i tot s'ha convertit en un centre referent a les nostres comarques, i no sol a les nostres comarques. Ara ens ho contarà la persona que gestiona el centre, Toni Arnau, que ve a visitar la Calamanda. És una persona, un gran investigador en el tema de la Guerra Civil i les seues conseqüències, tota aquesta etapa històrica, i a més té obra publicada sobre el tema, ha investigat molts anys. Què tal, Toni? Encantat de tenir-te aquí a la Calamanda, nosaltres. Jo també, sí. I la primera pregunta, per a que la gent sàpiga un poc com es va gestar el centre, seria aquesta, precisament. Com s'impulsa? Quin és el germe que impulsa el Centre de Documentació de la Guerra Civil Espanyola? El Centre de Documentació de la Guerra Civil Espanyola neix, com sempre, d'uns quants, ara m'ho diria, no historiadors, no, perquè no ho som, no tenim la carrera de llicenciats en història i tot això que es diu, diríem més documentalistes, que realment són els que ajudem als historiadors. I naix de la iniciativa de 3 o 4 que ens ajuntem, en principi jo tot sol, ja ho saps tu de quan vam fer lo dels nostres llibres oscuros, i se va anar agregant més gent de la part de Castelló, de la part de Catalunya, de la part d'Alcanar, i a partir d'ahir doncs, vam començar a anar replegant material, a part del que jo ja tenia, que era molt, perquè jo, els nostres dies oscuros, la gestació no va ser de 9 mesos, sinó va ser de 16 anys. D'un gran treball de camp, no? D'investigar per arxius. És l'únic i l'últim que s'ha fet. Per arxius municipals, sí, has patejat sí, molt, tot, no? Tot. Tota la zona. Molt bé. Entonces, a partir d'aquestes 4 persones, pues va començar a sortir el que es va dir el Centre d'Estudis de la Guerra Civil, que no teníem ni estatut ni teníem res, ens diem Centre d'Estudis de la Guerra Civil per dir-nos alguna cosa. Quan la Fundació Caixa Vinaròs l'any 2011 fa la famosa exposició que omplim tota la Fundació de final de la Guerra Civil, de franquisme, de proclamació de la República, ens ve la idea de suggerir-los, i ells també ens van suggerir, a Casanova, de per què no fundem un centre de documentació postal, tal com cal. De fet, a partir d'allí ja vam recollir molt més material del que teníem, i sí, a partir d'ahir comencem a treballar, però fora de la casa mare. O sigui, érem centre de documentació de la Guerra Civil Espanyola, dependíem de la Fundació Caixa Vinaròs, però sense local. Arriba un moment que ens feia falta un local i la Caixa ens deixa un local provisional, que en vas estar tu alguna vegada, el carrer Almeria. El carrer Almeria. Molt bé. Era menudet. Era menudet, nosaltres li diem el quartet, però estava molt ple, és que allà no cabíem ja últimament. Este quartet se posa en marxa l'abril del 2012 i des d'aquell dia potser me'n vaig saltar un poquet, però avui, dimarts, han passat 1.114 persones. 1.114 persones. 1.114 persones, perquè els apuntem, sí, apuntem a tots els que entren. Entre investigadors, gent, familiars que van a interessar-se. En principi venien alguns curiosos, perquè a veure què era allò, que teníem aquella documentació, sobretot quan van començar a arribar els processos sumaríssims. I bueno, allí partim. Bueno, la veritat sigui dita, vam haver de fer un poquet un procés de triatge, perquè un consell de guerra sumaríssim creiem que interessa als familiars, sobretot als familiars, i interessa a la gent que vol fer treball. I sobretot que la gent ens acredite que està fent un treball i els fer uns papers, uns impresos, per demanar qualsevol paper
i qualsevol cosa que tinguéssim allí. O sigui, no és un lloc que pots arribar allí, vull això, no. O sigui, hi ha un protocol, per accedir a la informació. Molt bé, exactament, hi ha un protocol i rígid. Rígid. Molt rígid. Mm-hmm. Si veu un que... Doncs li diem, no, simplement si diu que no, ja està. O sigui, la té que acreditar per la informació per a que la vol, que parlàvem antes, el Cercas, Javier Cercas, se va posar en contacte amb nosaltres, el que escriu Soldados de Salamina, que per cert, a Soldados de Salamina n'hi ha dos implicats que eren des de les nostres comarques, n'hi ha dos guàrdies civils que estaven al puesto de Vidrals quan comença la Guerra Civil, quan venen els fills de la Pobla de Valverde, passen a Teruel, moren a Teruel, no, un mor a Teruel, moren un a Teruel, que n'hi ha tard de noms, i dos se'n van prisioners cap amunt, els enduen a Barcelona, el gener del 38, tanquen a la presó de Barcelona i segueixen l'exèrcit popular en la seva retirada fins a Pont de Molins, i allí se desenvolupa el fusilament de falangista, este que li diuen, bueno, és igual, el protagonista, que ara no me'n recordo, Sánchez Mazas, que després va ser ministre de Franco. Allí, en aquest fusilament, que ell se salva, moren dos guàrdies civils d'aquestes comarques. Uh-huh. No em faig gaire dir els noms perquè no me'n recordo, no? Però sí. Toni, quan menciones a Javier Cercas, ja suposem que el Centre de Documentació de la Guerra Civil Espanyola ja ha transcendit el que són aquestes comarques, a nivell estatal. Ha transcendit a nivell, jo diria que més que estatal. Ja. Més que estatal? Sí, perquè nosaltres ens hem demanat material de fora d'Espanya. O sigui, ja té un àmbit internacional, pràcticament. De fet, la senyora Hert, que ve a fer un treball de les jornades, sí. Aquesta dona és nord-americana. Sí, la conec. Se va enterar aquí, però ella... Jo sé que ho ha escrit una novel·la sobre la guerra civil a Cali. Està molt bé. I bé, sí, hi ha de França, de França m'ho han enviat... El normal és que treballéssim en intercanvi de material. Si tu tens material, me'l passes, jo te'l passo, però sempre seguim un protocol. Mm-hmm. Per almenys nosaltres sempre seguim un protocol. Quin és el primer material que recordes que va arribar al centre? Quin és el material que diguem, se va constituir en els fonaments? Els primers. El primer que vaig fer jo? Els primers que vas fer tu dins del que és el centre de la documentació. El primer que vaig fer jo va ser una investigació de... d'obrir tots els registres civils de Vidrals. Uh-huh. O sigui, la primera, segona i tercera secció, naixements, casaments, bodes i morts. Per a poder saber més o menys exactament, que va ser la base dels nostres dies oscuros, però el que n'hi havia apuntat allí, o sigui, obrir tots els llibres, pàgina per pàgina, copiar-los a mà, tots els datos, i aquesta va ser la primera. O sigui, a partir d'ahir és faena de xinos. Clar, és una tasca d'investigació i... No l'hem acabat. Sí, nosaltres encara tenim allí material que ens estan enviant i ens han enviat que encara tenim per a classificar. Perquè, primer perquè estàvem al quartet que diem nosaltres, allí no ho podíem classificar, ara estem en un lloc gran, ara ja estem, ja de fet, començant a classificar tot i acabant la base de dades de tots els contes de guerra sumaríssim de Casteró. Em constarà des de si era casat, si sabia llegir, totes les presons per on va passar, si el van executar, a on, si sabem on està enterrat exactament a on, si tenim la fotografia, que això és una de les coses que si d'aquí m'escolta algú, que ens poguessin fer arribar fotografies, això seria per a formar un corpus de tota la repressió que va haver a Castelló, que continuarà en la causa general, o sigui, les dues parts. Molt bé. A banda de Vinaròs, de la informació que hi ha de Vinaròs, també tenim al centre, també hi ha informació sobre Benicarló, Peníscola, tots els pobles d'aquestes comarques, Tarragona, tot, Castelló, com has dit ara. Sí, al centre tenim documentació, per exemple, dels consells de guerra sumaríssims, tots els de la província de Castelló. A més, tenim que podem accedir a ells i en 4 dies els tenim aquí, tots els de les províncies de Castelló, València, Alicant, estan hasta dalt de Madrid, que estan a l'Arxiu Militar de Madrid, ens envien en 4 dies. Uh-huh. I enviem la sol·licitud i en 4 o 5 dies els tenim aquí. Prova està que em vaig demanar un la setmana passada i el dilluns va seguir, ahir, sí. Uh-huh. Sí, sense problemes. I
en qualsevol moment suposo que ens enviaran els corresponents a les comarques de Tarragona, de Terra Alta, Ribera d'Ebre, Montsià, si no em vull equivocar, i Baix Ebre, corresponents als que estan a Barcelona, a l'Arxiu Militar de Barcelona. De tota manera, tenim connexions en Àvila, en Segovia, en Guadalajara, tot això ho tenim, estem connectats amb ells, que en qualsevol moment tenim bona política en ells, en qualsevol moment els tenim aquí. I els papers de Salamanca que van arribar? Els papers de Salamanca que van arribar, que són una de les coses que vam començar a classificar, que no les tenim classificades del tot. Però esteu treballant en això també, no? Sí. Mm. El centre volia espai, i com ha estat el canvi del carrer Almeria a la plaça Cardenal Tarancón, que és on esteu ara ubicats? El canvi ha sigut bueno, de la nit al dia. Bueno, ho vas veure tu, hi tenim una sala on podem fer reunions, podem fer exposicions, tenim a la nostra disposició la sala d'actes de la Caixa, que està davant, i bueno, pràcticament ha sigut un antes i un després, el que dius antes de la guerra i després de la guerra, no? Però pues ara estem després de la guerra, tenim mitjos, ho tenim tot, tenim ben classificat, estem classificant, perquè és que passa que una cosa, que és que cada dia ens arriba material. Entonces, cada dia rebeu material? Sí, no cada dia, pues, va. Però n'hi haurà molt que estarà digitalitzat, imagino, sí, no? Home, si no seria impossible. La majoria, és que si no, no cabríem. Pensa que els papers de Salamanca, jo no els he mirat tots encara, però té tot el PS Vinaròs, perquè els papers de Salamanca vol dir político-social, els papers del PS, político-social de Vinaròs, que agarra esta zona d'aquí, pues lo tenim aquí quasi el 90%. I el PS Castelló a un 80%, que mos arribarà ara, ja se pot dir, perquè estem a punt de, si no s'ha firmat ja, el conveni d'adhesió a l'Arxiu Nacional de Salamanca. O sigui, ens estem posant en este conveni a l'altura d'una universitat. En tot el que això reporta, no? En tot el que això reporta que ens ve gent d'universitat, gent, professors, que venen a buscar material allí. I hi ha, com per exemple està el Javier Cercas, hi ha altres escriptors de la zona que també sabran, o gent que estiga fent algun tipus d'assaig o novel·la o estudi que també s'adrecen a vosaltres, no? Sí, de la zona sí, molt bé. I això és una cosa que veus que el tema, doncs, era un tema de ser un tema que ens ajuntàvem quatre parlant, i ara ja no ens ajuntem quatre, ens ajuntem molta gent, i un porta una cosa, l'altre te deixa unes fotografies, l'altre mira que he trobat això, i és el que fa, era el que faltava. Este món sempre ha sigut un món d'anar molt per lliure, de treballar molt tot sol, i sempre en temor que algú et xafi la guitarra. Jo te deixo una cosa, no te la deixo. Perquè hi ha un poc de recel, no? De que jo estic investigant per aquí, per aquesta línia, i no vull que s'enteren els altres. I ara hi ha com una espècie d'intercanvi, de comunicació. Se pot dir que ha canviat moltíssim. De fet, la jornada aquesta intercomarcal, si te n'has donat compte, agarrem gent de la part de Tarragona, en temes que dius, bueno, què té a veure això amb Vinaròs? Doncs sí, són temes que a la llarga, si ho veus un poquet, hi ha una connexió. I són gent que no surten a cap llibre, són gent, bueno, fulano de tal poble. I aquest home ha fet un treball sobre això. Qui m'ho havia dit, que a tal poble hi ha un home que ha fet un treball sobre... Quins treballs destacats hi ha a la zona de gent que hagi publicat? Quins treballs? Publicats. Pocs. Pocs i raïms, la veritat. Pocs i raïms. No destacaries algun rigorós? No. I novel·lat? Crec que s'està fent alguna cosa. Crec que s'està fent alguna cosa per la gent que ve a treballar. Crec que s'està fent alguna cosa. I de treballs ja bastant rigorosos, seguint... Una documentació fidedigna. I a veure, el dic això del poc, i t'ho he dit, te parlo d'esta zona. I potser parlo massa i m'enganyo, no? Potser hi ha alguna persona que em pot dir, escolta, que sí. Almenys el que he vist jo.
gent rigorosa i que treballen molt bé són els de la recuperació, el grup de la recuperació de la memòria històrica de Castelló. Aquesta gent estan treballant molt bé, fet de compte que són de casa. Mm. Són dos institucions que col·laborem en tot. Són potser els que més col·laborem. Ells han treballat molt la zona de Castelló i nosaltres treballem a la zona aquesta i ens intercanviem les informacions sense cap problema, que és el que hauria de ser. Que és el que hauria de ser. I ja que has mencionat lo de la jornada intercomarcal, el proper dia 18 d'abril, comenta'm una mica com s'ha gestat també la jornada i què preteneu en aquesta jornada. Les jornades es van gestar així, mos trobàvem allí, o a la seu antiga o a la seu nova, gent que estava fent treballs i llavors va arribar un moment que van dir, bueno, i aquests treballs perquè no mos ajuntem tots un dia, igual que mos podem ajuntar aquí o al bar de davant fent un cafè i ho comentem i els presentem, aquests treballs. Però la jornada és més ambiciosa perquè hi ha tota una sèrie de ponències. Ah, està, a veure, primer vam veure els que treballàvem aquí i llavors vam dir, bueno, escampem-nos més. I llavors, doncs mira, jo conec a tal, jo conec a l'altre. Ah, doncs vinga, va, parlem amb aquests, doncs contactem-nos. Se pot dir que tots els que vam parlar ens van dir que sí a la primera, vam tindre una bona acollida, o sigui, tots els que vam contactar, menys una persona que ens va dir, aquest any estic molt saturat, jo vindré l'any que ve, però vindré. O sigui, per l'any que ve, nosaltres compteu. I per això em vull donar aquest any un poquet de protagonisme, l'altre dia vaig tindre un poquet de discussió. A mi no m'agrada discutir, un debat, hi havia una persona de Castelló en la que tenia tot contacte i estava un poquet enfadada perquè no li havien dit, perquè ells també haguessin vingut, no estem parlant del grup de la memòria de Castelló, que en venen dos, Maribel Peris i Paco Mesquita. Per cert, Paco Mesquita fa un treball sobre l'Institut Laboral de Benicarló l'any 34 al 38. Del 34 al 38? Sí. I, bueno, i li vaig dir, escolta, l'any que ve, si voleu, vendreu. Aquest any hem de donar protagonisme als d'esta zona que han estat allí i ningú els coneix. I per exemple, podríem dir, destacant-se algú, perquè també estarà Marta Hertz, que és nord-americana, estarà en una ponència, en lo del llibre Voces de Càlid. Voces de Càlid. Després, Paco Itarte, del Centre d'Estudis d'Ulldecona, la famosa aquella de ser fumador li va costar la vida. Aquesta és la que t'agrada a tu. Bueno, sí, bé, perquè hi ha ponències que són així com més serioses i n'hi ha unes altres que tenen un títol com un poc bueno, més... Bueno, no sé, són sèries. Són... Sí, seran serioses igual, sí. Però el títol és així un poc més... Sí. A veure, el ser fumador li va costar la vida... Perquè són ja més històries personals, potser, i a partir d'ahir desenvolupen, no? És molt sèrie perquè li va costar la vida a una persona que per la denú... Ell va escriure a una caixeta de paper d'aquell que es gastava per fer els cigarros, el paper bambú famós. Una dona li pregunta, a quarta humedat esta nit? I aquell va agarrar el paper, se va treure el llibret i li va apuntar. I aquella dona, com... canvia la tortilla, va i el denuncia i porta la prova documental del paper bambú. I ella diu, en aquell home el fuslin al cementeri de Vinaròs el juny del 38. Un home d'Ulldecona. Després, Vicent Moya d'Alcalà, parlava sobre el començament de la batalla de Llevant, que no hi ha guerra de les forces nacionals, o de franquistes, com volia dir. I dic nacionals perquè sempre ho he dit. Arriben a Vinaròs, cap a l'Ebre no poden tirar, llavors baixen cavall, llavors... Vicent Moya parla del començament de que és la batalla autèntica de Llevant. Aquesta zona d'aquí, que paren els nacionals, antes no arriben a Castelló. I Vicent Querol ens parla de que és la importància estratègica de l'arribada de les tropes nacionals a Vinaròs, Benicarló, Alcanar, que parteixen, anem a dir, el que és la península, la zona republicana, la parteixen en dos, i és un tema del qual se'n parla poc. Se parla molt de la batalla de l'Ebre, se parla molt de la batalla de defensa de Madrid, però la majoria coincidim que en Franco realment guanya la guerra quan partix dividix l'enemic. Entonces s'han creat dos zones que, bueno, no podien comunicar-se entre ells, l'armament arribava com arribava, inclús
moltes tropes van intentar passar-les en barco per aquí davant. Una brigada mixta de l'Exèrcit Popular Republicà va arribar, però no, era impossible perquè les forces del bloqueig que estaven entre el port de Castelló i el de Vinaròs no deixaven passar ningú. I ja dic, coses, la memòria de les víctimes dels bombardejos a Castelló, una cosa molt curiosa d'uns soldats internacionals que se'ls jutgen a Vinaròs, que el porta l'Anna Martí Centelles, que és una investigadora de Barcelona, que aquest treball se publica a la revista de les brigades internacionals als Estats Units. Se publica. I surt, està surt lo sumaríssim, l'explica, i que els condenen a mort, i per Franco no va tindre més remei que retirar les condenes a mort, commutar-les, pel tràfic que hi havia, pel comerç que podia tindre l'Espanya Nacional de petróleo, de cotó... Sí, per interessos, per interessos. No va tindre més remei que commutar-los la pena de mort. Se'ls envien a Sant Pedro de Cardenyes, que era el camp de concentració a Burgos, en portaven els internacionals, i crec que no va arribar ni al final de la guerra, la pena va ser expulsió d'Espanya. I estos van salvar, se la van salvar. Després, l'estudi de les fortificacions sobre la costa de Vinaròs molt rigorós que ha fet un dels membres del centre. Té que veure els búnquers que encara existeixen per la costa? Sí, sí. Parlem de les fortificacions, no dels búnquers. Búnquer és el mateix. El búnquer és una fortificació aïllada que és... No tot el que hi ha a la costa de Vinaròs, hi havia a la costa de Benicarló, són búnquers. Hi havia puestos de vigilància, hi havia puestos de... És el terme que engloba, no? Hi havia mils d'ametralladores, molt bé, sí. Este xicot ha fet un treball, per a mi és el millor que s'ha fet, i més no sent una persona, un investigador, sinó una persona, un aficionat, molt ben fet, s'ha treballat als arxius d'Àvila bé, inclús te podia dir quant costava cada metre cúbic d'hormigó que s'usava per a fer les fortificacions i quines unitats són les que van fer-les i després quines unitats són les que estaven de guàrdia, van arribar els nacionals o aquí, pràcticament aquestes fortificacions no van servir per a res perquè els nacionals no tenien temor a cap desembarc i a partir d'ahir te parla del que sí que va haver, la gran protecció aeronaval que tenia el port de Vinaròs, que era el cordó umbilical per on s'alimentava la batalla de l'Ebre, fins que no es conquista Castelló, la gran protecció aeronaval que tenia el port de Vinaròs. I hem pogut localitzar, on estaven totes les bateries antiaèries, més de les que ens pensàvem, on estaven tots els reflectors, on estaven els punts d'observació, i continuant això, els de l'associació del Rafal d'Alcanar ens portaran el mateix treball, però fet a Alcanar. Entonces, perquè pràcticament se tocaven. De lo que queda. Inclús queda més patrimoni allà que aquí. I és molt curiós perquè els nacionals en tot moment sabien quines fortificacions hi havia aquí i quines fortificacions se feien a l'altra part del riu Sénia. Per una raó, perquè el comandant del batalló d'obres i fortificacions d'aquí era un membre de la quinta columna i transmetia on estaven la informació. I per veïnatge passaven a les cases d'Alcanar i transmetien on estaven totes les bateries, que l'exèrcit de Franco sabia exactament cada ni una metralladora, cada punt d'observació, ho sabien tot. I per dir diverses coses. Una cosa, per exemple, que és molt curiosa, este xic, l'Escudé, mos parla, dius, el Valdezafán, un ferrocarril estratègic. Vinaròs va ser qui va alimentar per baix la batalla de l'Ebre i l'antic ferrocarril de Valdezafán, que era el que hagués anat, hagués hagut de baixar, segons la història, per arrencar-los a Vinaròs, i va arribar només a la Tortosa. En la guerra, no penses que arribava només a estar a l'estació de Pinell de Brai, me pareix que sí. Hi ha tantes dades que al final tornes un poquet, i les primeres tropes que van vindre, com ara el Terç de Montserrat, que va vindre d'Extremadura, va vindre pel tren de Valldefan. Entonces, Vinaròs alimentava la batalla de l'Ebre pel sur, per la mar, sobretot el camp d'aviació de la Sénia, i el Valldefan l'alimentava per dalt.
i era també la zona d'evacuació dels ferits que anaven cap a, per Morella, que anaven, els portaven a l'Hospital de Saragossa o al de Castelló. I el que presento jo, pues, ara que està tan de moda les revistes satíriques polítiques, per desgràcia, és la Traca. Sempre, aquí sempre hi ha hagut un dit, diu, que eres més embustero que la Traca. No sé si l'has sentit mai, però la Traca era una revista, com ara el Papus, però a broxa gruesa, el típic humor valencià pseudo-porno, pseudo-eròtic, allò, patxent de tro, que diuen ells. Sí. Era patxent de tro. I aquesta gent de tro va arribar un moment que van tindre treballant, crec que uns 400 persones, tenien unes tirades de 250 o 300.000 exemplars van arribar a tindre, que en aquell temps només els va superar un altre que es deia Gràcia i Justícia, que era contrari, era de la part de dretes, que el feia Delgado Barreto, que el matarà per a Cuellos de Jarama, crec. I estos, los de la Traca, van tindre la mala sort, que es van quedar aquí a València, i quan les tropes de Franco ocupen València, pues, el director es l'agarren i la fusellen a Paterna, simplement per haver sigut el director de la Traca. Hi ha un altre dibuixant, Bluff, molt bon dibuixant, n'hi ha que veure que són obres d'art, els dibuixos, a part de l'humor que hi ha allí, escrivien molt bé, dibuixaven perfectament. Eren grans il·lustradors, no? Sí. Molt lligats al Monfallero. Una revista satíric. Lligats al Monfallero? Sí. I un d'ells està tancat a la presó de Sant Miguel de los Reyes, que escriu, treballava, se va posar de dibuixant, a una revista que feia el Patronat Nacional de Presos, que deia Redención. I així en redimia per dies de treball. Va tindre la mala sort que algú va conèixer com dibuixava i va dir, este és este. Li van adivinar qui era pels dibuixos? Claro, clar, és igual el dibuix, és igual que quan escriu. Clar, reconeixen la traça, no? Van anar a buscar la presó, van fugir la Paterna. I per això la Traca, una sàtira ofegada en sang. I perquè... Esta seria la teva ponència. Esta és la ponència que tancarà. I pues, tenim també una cosa curiosa, hi ha un grup de recreació històrica que ara estan de moda, que diu Exèrcit de l'Ebre, i ens vindran a explicar com van començar, i només ens vindran quatre vestits d'època. No sé encara quins uniformes portaran, perquè aquesta gent el que se diguin és a recrear coses històriques. I igual podria ser que l'any que vinguéssim ens recreessin, no sé, un passatge d'aquí a una batalla, i vestits, a més, en molt de rigor històric, com ara, si allí no porten, no en veuràs un que porta un rellotge com ara este, no? Si porten un rellotge o no en porten, serà un rellotge de l'època. Coses que miren. I crec que també hi ha una ponència de Jesús Maestro. Molt bé, sí. Ell fa una ponència sobre el... Alguien ha perdido el juicio, o sigui, basant-se en tot, en els consells de guerra submarins, les barbaritats i les... Que es van fer, i les tonteries, no? I les coses que diuen, però aquesta gent com estan? Igual el que fa el consell de guerra que el que juzguen, però com a... Aquesta gent com van arribar aquí? Com s'arriba en aquesta situació, bé, sí, no? Seria... Alguien ha perdido el juicio, no diu qui, algú, aquí l'han perdut tots. Era molt curiós. Jo no l'he dit a la ponència, però el que m'ha explicat ell està molt bé. I una de les coses que volem fer és, en principi, farem una edició casolana i totes les ponències les editarem per tindre-les d'allí, se'ls donarà a cada un la d'ell i la de tots, i possiblement, és possible que es faci un llibre, i es presenti un llibre, que seria l'ideal, un llibre sobre el primer... Un recull de tota la primera jornada, per a les totes, no? Sí, sí. Enquadernar-les i posar-les totes. Jo crec que seria una cosa fabulosa, perquè seria reflejar molta història de la molta història que tenim en aquest temps. I Toni, imagino que també esteu dependint de com anirà aquesta, que segurament que anirà bé, estem segurs, ja engegaríeu per a l'any vinent, vull dir, això és un primer pas que donarà pas a altres, no? Jornades, sí. Perquè la intenció imagino que serà mantenir, no? Les jornades anuals, una jornada anual. En principi és mantindre'l, i gràcies a Caixa Vinaròs, a la Fundació, que bueno, estem, jo sempre dic, vaig al mantell protector d'ells, no? O sigui, que ens ajuden en tot,
i patirà en marxa el d'aquest any, segur gràcies a ells, i patirà en marxa el de l'any que ve, i si es fa a 3 anys, que se suposa que sí, sempre serà baix la... baix el patrocini de Caixa Vidors, Fundació Caixa Vidors, i és la... n'hi ha que dir, d'haver nacidos és ser agradecidos. El centre de documentació ha nascut gràcies a ells, se manté gràcies a ells, i les coses s'han de dir gràcies a ells. Toni, i per a la gent que estigui interessada en posar-se en contacte amb el Centre de Documentació de la Guerra Civil Espanyola, dona alguna adreça, algun telèfon, aprofita i digues... Simplement poden vindre allí o entrar... A la plaça Cardenal Tarancón. A la plaça Cardenal Tarancón, no me'n recordo mai del nom de la plaça Cardenal Tarancón. I simplement vindre allí, allí estem oberts al públic 2 tardes a la setmana, que són dimarts i dijous. El telèfon és el 678-19-20-27, el mòbil que tenim allí, i estar oberts 2 dies a la setmana no vol dir que una persona m'ho digui: escolta, jo en dimarts i dijous no puc vindre, podem quedar, no hi ha problema. I entrant al correu també, el C2 Guerra Civil, o simplement posar-se en contacte amb la Fundació. Molt bé. La Fundació Nati m'ho passa en seguida. Molt bé. I en seguida, si veu complicat el posar-se en contacte amb nosaltres, és potser més fàcil posar-se en contacte allà a la casa membriera, que és més cèntric, on estem ara nosaltres és cèntric, no?, com per tant estàvem, però és més fàcil passar per la casa membriera i no hi ha problema. Sobretot això és, si algú té, també és una cosa que sempre dic, fotografies, documents que diguis, bueno, això ho hem de tirar, no ho tireu, nosaltres no ho volem, només ho volem escanejar, després feu el que vulgui, segur. Però sempre recomanem que no ho tiren, perquè a vegades poden tirar una cosa que pot donar una clau, que pot obrir portes a alguna investigació que s'està fent sobre un treball. Ara mateix estic fent una investigació sobre una de les llegendes urbanes, no te diré quina, no puc parlar, perquè és un tema un poquet delicat, que hi havia Vinaròs, creiem que era una llegenda urbana... I no ho era. No. Era cert. Era encara més gros que la llegenda urbana. Això ja m'ho contaràs un altre dia. Ja t'ho contaré un altre dia. Però m'ho contaràs. T'ho contaré. Val. Bé, Toni, podríem estar parlant hores i hores, perquè és un tema molt ampli, molt fascinant, i sempre que ens trobem acabem parlant de temes infinits, no? Que no s'acaben mai. D'històries i de recopilacions històriques i d'investigacions que esteu fent al centre. Res, acomiadar-te, desitjar que les jornades vagin molt bé, que siguin tot un èxit i que donem peu a més jornades, perquè pensem que també és un punt de trobada interessant per a gent que està interessada en aquest tema i per a gent en general que pugui tindre un coneixement més ampli i més profund de el que va passar, que sempre s'aprenen coses. Jo crec que els agradarà perquè, a més, ho han fet en un format un poquet estrany. Però és dinàmic, no? És molt curt. Les ponències pràcticament són en 15-20 minuts, un turno de preguntes, i ràpid, anem passant d'un tema a l'altre, no és allò que es posa un i fa una hora parlant del tema, i al final no pregunta, dic res, ho saps tu. D'aquesta manera, com el ponent en poques paraules ho ha de dir tot, arriba més al públic. Això no vol dir que quan s'acabi tot s'obri un turno de preguntes un poc més llarg, els que hi haguen allí, i no hi ha cap problema, però crec que els agradarà i no serà pesat. I serà el dia 18 d'abril? Serà el 18. A quina hora comença? Ara te ho diré. Comença pel matí? Comença de matí a les 10 del matí, la recepció dels assistents, a la Fundació, i a partir de les 10 i mitja... Tot seguit. Tot seguit. Quan arriba l'hora de dinar, m'ho aniríem a dinar, quan arriba a mitjan matí m'ho aniríem a fer un cafè, si com ve, i des d'ahir se van teixint les amistats... Les relacions, de gent que no es coneix, doncs estic treballant sobre això, doncs vine que parlarem. És a dir, ho vull fer una cosa amena, no pesada, i que al mateix temps hi hagi molta gent de diferents llocs que es puguem parlar entre ells i que inclús quedar, per exemple, cada 6 mesos no fer una jornada, sinó trobar-nos un petit comitè, que es diu, i parlar,
no està tan aïllats com està ara. Clar, va poder fer un seguiment. Perfecte, i llavors per l'any que ve, doncs ja, doncs parlem com els falleres, no? Quan s'acaba de cremar estan pensant en la... En la següent. Però, bueno, nosaltres ja estem pensant en la... Nosaltres estem pensant en la de l'any que ve. Molt bé, perfecte. Un plaer, Toni, i fins la propera. Igualment.